i hem desenvolupat una aplicació mòbil per smartphones, per iPhone concretament, on les empreses poden externalitzar tasques geolocalitzades per aconseguir informació que les completen els usuaris de l'aplicació a canvi de remuneracions econòmiques. Sempre ens ha agradat no només emprendre i crear alguna cosa per nosaltres mateixos, sinó tot allò que estigués relacionat amb la tecnologia. I mirant sempre a l'altra banda de l'oceà és on veus com funcionen les coses i cap on van. I ens vam adonar que existien els portals de crowdsourcing, que els anomenem tradicionals, perquè nosaltres ja trenquem la tradició, i es basaven en l'intercanvi d'informació bàsicament entre usuaris. L'intercanvi d'informació empresa-usuari era més residual o gairebé inexistent, i nosaltres hem vist que realment a les empreses els hi pot interessar aconseguir aquesta informació que els nostres usuaris ben repartits els hi poden proporcionar. I nosaltres el que fem és traslladar això als mòbils, amb el component de geolocalització que li donem, i sent també un dels països de la Unió Europea amb més penetració de smartphones. Ho havíem d'aprofitar d'alguna manera. Una mica de rintintín, no? Sí, fa cosa dir-ho, no? Està molt explotat a la paraula, però bé, al final el significat sempre és el mateix, no? Nosaltres ho veiem més com una actitud, no? Com trobar allò que t'apassiona i dedicar-te a això, no? Nosaltres ens apassiona el que fem, ens apassiona aquest projecte i passem quantes hores, no sé, moltíssim, totes les hores del dia en això, no? Evidentment, aconseguir recursos de terceres persones en context de crisi no crec que sigui fàcil, no? Nosaltres, com ens vam conèixer a primera carrera, ja ens vam començar a parlar de fer algun projecte i llavors no hi havia crisi, no? O sigui, ja hi havia crisi. Quan estava pensat, no comences pensant, hòstia, no, ara hi ha crisi, ara ja no fas res ara perquè no aconseguiràs. Nosaltres hem començat amb els nostres recursos, els nostres propis recursos, els nostres pares. Amb el premi, evidentment, ens ajuda moltíssim, però si no hi hagués el premi, haguéssim tirat endavant d'una manera o altra, segur que haguéssim trobat la forma. Evidentment està la part econòmica, no? És innegable que 20.000 euros per una empresa que comença, per una startup que comença, és moltíssim, no? Tot i que ens han tret bastant 21% en impostos, però bueno, un impuls econòmic molt important. A més, tenir el recolzament de la Universitat Pompeu Fabra, de la Fundació Banc Sabadell i de tots els organismes que han col·laborat, de tot el jurat, que és molt experimental, molt important, que ha decidit que el nostre projecte era el més innovador i més potencial. Això és una dosi d'energia brutal.